És per mi un honor poder estar avui aquí en aquesta posada en marxa del nou centre de salut de Sant Josep. En aquest acte representa avui com a batlessa a tots els veïns del municipi que veuen amb satisfacció el nou centre. Gràcies a tots vosaltres que des de l'Ajuntament de Sant Josep vareu treballar perquè el govern balear es tingués coneixement de la realitat i de les necessitats de la nostra població. Jo crec que aquesta infraestructura és un increment de qualitat per tot el municipi i que realment era difícil plantejar-s'ho al principi d'aquesta crisi. La porta d'entrada en el sistema de salut. Una porta a la qual s'hi ha d'accedir de manera ràpida i còmoda, amb una atenció propera i també eficient. I per això, precisament, avui tots som aquí. I hem de valorar la importància de la feina que se fa a l'atenció primària. En aquest cas, com a nivell més pròxim, més proper de tots els ciutadans. Esperem que l'hagin d'utilitzar molt poc, però en cas que sigui necessari,